Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest curs sobre la responsabilitat en el costum i el dret, continuïtats i discontinuïtats. I bueno, molt agraïda al públic que tenim aquesta tarda per compartir amb nosaltres aquesta activitat que té un gran valor afegit pel Centre d'Estudis Jurídics, per la persona que treballarà amb vosaltres aquesta tarda, que és un dels millors antropòlegs jurídics, no només a Catalunya, a l'estat espanyol, sinó a Europa, una persona molt coneguda perquè, diríem, en moments en què poques persones s'interessaven pel funcionament social del dret, és a dir, entendre el dret com una disciplina social, com un àmbit social més d'estudi, ell ho va iniciar, va ser un dels mestres, el senyor Ignasi Terrades, i bueno, i doncs tenim el plaer de tenir-lo aquesta tarda amb nosaltres per parlar d'un dels temes amb els que més treball li ha dedicat, amb publicacions meravelloses. Bueno, només potser citar l'última publicació, que jo crec que és una gran fita, no només pel volum, que és una publicació que es titula Vindicatory Justice, amb la prestigiosíssima editorial de Springer, que ja només això doncs, ja ens dona la qualitat de la persona que tenim davant. I res, li vull agrair doncs, això, compartir amb nosaltres el seu coneixement, la seva experiència. I com veureu, doncs és una persona que ens dona moltes idees per reflexionar. Moltes vegades al dia a dia de la feina ens pot, diríem, portar rutines, ens pot portar, diríem, a paràlisis per no pensar de formes innovadores la realitat. I bé, i un dels objectius justament de l'àrea d'innovació i creació del coneixement del nostre centre doncs és aquesta, donar-nos eines per pensar de formes diferents la nostra feina i la nostra realitat. Aprofito per felicitar a l'àrea d'innovació del coneixement del centre i a tot el seu equip i el treball que dia a dia desenvolupen. Gràcies per la vostra feina. I es deixo amb el catedràtic d'Antropologia, el senyor Ignasi Terrades. Moltes gràcies, Ignasi, i benvingut de nou a aquest centre que és casa teva. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs ja... D'acord. Bé, vaig a començar doncs, aquesta sessió. D'acord amb el temps estipulat, tenint en compte que hi ha un temps preparat pensat per la presentació i un altre temps més breu per si poden haver-hi doncs, preguntes, per comentaris, el que sigui. Jo ho he escrit per ajustar-me millor al temps, és a dir, per no excedir-me, perquè normalment quan tractem temes doncs, que són temes que són oberts, és a dir, parlar de la responsabilitat, o sigui, diguem-ne quasi res, no? És un tema immens, un tema amb moltes ramificacions, llavors s'imposa doncs, un tipus de limitació. Bé, què és la responsabilitat? Comencem dient que ni sempre ni a tot arreu s'ha entès la responsabilitat de la mateixa manera. A la nostra cultura jurídica, la responsabilitat, del punt de vista teòric, s'ha desenvolupat sobretot als segles XIX i XX en relació estreta amb el concepte de culpa, amb la imputabilitat per danys, imputabilitat sobre un autor. Després, en el segle actual, ha anat transitant en part cap a un dret per danys, un dret a ésser indemnitzat, a ésser compensat, a ésser reparat pels danys rebuts. En general, s'ha anat passant de l'interès per l'autoria culpable a l'interès per la víctima que s'ha de reparar. Però la responsabilitat civil segueix obtenint una semàntica jurídica centrada en l'obligació d'un deutor per danys. Així ho manifesta el famós article 1902 del Codi Civil, amb les especificacions dels articles següents sobre extensions i circumstàncies de la responsabilitat. L'article diu: el que per acció o per omissió causa un dany a un altre, intervenint culpa o negligència, està obligat a reparar el dany causat. No diu que el que rep un dany té el dret a obtenir una reparació, sinó el que diu és que el que el causa l'ha de reparar. En aquesta diferència, que podria semblar només retòrica, rau una diferència radical entre cultures jurídiques, entre la nostra, la civil i penal, i la vindicatòria, que és pròpia
de societats primitives, antigues, medievals i del que en general anomenem tradicionals. Cadascuna d'aquestes societats té les seves imperfeccions i sol·licita elements de les altres. Però les societats són diferents en qüestions molt bàsiques i no es poden obtenir els préstecs tan fàcilment. Això passa també amb la justícia restaurativa, que cerca elements de les composicions vindicatòries, però per una societat ben diferent com és la nostra. El cas és que la nostra cultura jurídica segueix centrada en el concepte de responsabilitat civil, en el que els danys remeten primer al seu autor, a un culpable. Recentment, llegia un titular periodístic arran d'un incendi, suposo que ho heu vist, ocorregut en uns locals d'oci a Múrcia. El titular deia: buscant un culpable entre molts responsables. Un titular que trobo molt encertat. Admet l'existència d'una responsabilitat que no serà imputable, de la qual es triarà, amb criteris de concatenació causal més immediata, es triarà la culpa. Però això no vol dir que no hi hagin més responsabilitats que les dels que finalment seran declarats culpables. Per això s'interpretarà la decisió jutjadora com l'elecció, fins i tot, d'un cap de turc, deixant que el criteri d'immediatesa causal decideixi la càrrega de responsabilitat. Considerem una mica les cultures vindicatòries, les que posen la reparació dels damnificats i perjudicats abans que les imputacions per culpabilitat, sigui per acció, sigui per omissió, de caràcter més directe, és a dir, la immediatesa causal. Començo exposant un exemple bíblic, un aspecte del primer crim, del primer assassinat de la humanitat, segons la Bíblia hebrea. Caín mata a Abel. Segons el llibre del Gènesi, Yahvé, en principi, no acusa, no imputa ni culpabilitza Caín, sinó que l'interpel·la d'una altra manera. Abans de tot, li pregunta: on és el teu germà Abel? I Caín li respon al·ludint una responsabilitat, no pas confessant el crim. Li diu: per ventura sóc el guardià del meu germà? Yahvé requereix la responsabilitat de Caín pel seu germà. Caín ho entén perfectament i renega d'aquesta responsabilitat. No vol tenir cura d'ell. El que Yahvé li està preguntant encara no té que veure amb el crim, sinó amb la responsabilitat fraterna. És propi d'aquesta responsabilitat saber on viu el germà, què fa, com es troba. La responsabilitat és la resposta de l'atenció, de la cura o de l'afecte, que es té en aquest cas com a germans. Abans de matar el seu germà, Caín defuig aquesta responsabilitat, renega de la solidaritat fraterna. Se'n desfà com d'una obligació onerosa que no li pertany. El crim de Caín comença amb la deixadesa de la cura fraterna. Hi ha, doncs, una responsabilitat pròpia dels vincles personals, no pas de les obligacions contractuals, ni de les adquirides per danys causats de manera extracontractual. Aquesta responsabilitat ve abans i arriba també després de les responsabilitats que coneixem millor normativament amb el concepte de responsabilitat civil. Fixem-nos, hi ha una responsabilitat definida per la relació moral amb els demés i una altra adquirida per la normativa jurídica. El dret ens ha acostumat a interpretar qualsevol responsabilitat segons aquesta darrera, però l'altra també és coneguda i sentida. Es presenta com un deure moral, ètic, no pas com una obligació contractada i vetllada per una autoritat. D'aquí en venen les distincions entre deure i obligació, moral i dret, vincles personals o només contractes contingents. En la mateixa Bíblia, el Déu de Moisès promulga la composició abans d'instituir el talió. Es centra en la responsabilitat moral pel dany causat. Una assistència eficaç i una compensació personal pels perjudicis causats. La composició no queda reduïda a una compensació pecuniària. Es tracta d'una doctrina composicional complexa que es troba en aquesta legislació bíblica, com també es troba a la dels hitites i abans en el Codi d'Hammurabi. Diu l'Èxode: si uns homes s'enreden en una baralla i un d'ells colpeja un altre amb pedres o cops de puny, de tal manera que no mor,
però que es veu obligat a quedar-se al llit, l'agressor no serà condemnat si el ferit podrà aixecar-se i sortir fora, encara que necessiti un bastó. Però tot i així, deurà indemnitzar-lo, esmenar-lo per la seva postració forçada i l'haurà de cuidar personalment fins que es curi del tot. En aquest cas, la composició requereix tres accions que constitueixen un fet social complex, dues explícites i una implícita. Totes tres estan sotmeses a iniciatives personals de caràcter moral. L'ofensor ha de vetllar per la curació de les lesions infligides, ha d'indemnitzar per la situació creada de sofriment i perquè aquestes dues coses tinguin eficàcia, deu existir una reconciliació. Les jerarquies i les relacions de poder en general han qualificat històricament els valors composicionals d'acord amb estatuts conferits a les persones. Tant en les societats antigues de clans com en les medievals d'estaments, podem parlar de privilegis composicionals. O sigui, el que es deu més a si la víctima és noble o si la víctima només és lliure o si la víctima és un servent, no? És un serf. Així ho trobem paradigmàticament en tots els codis i compilacions medievals. No tots els homes i dones obtenen el mateix valor composicional davant els danys que reben. Front al dret penal, la lògica vindicatòria d'aquestes societats es perd més quan en comptes de la composició trobem la multa, que encara que aquesta pugui retornar de manera redistribuïda sobre el conjunt de la població, no va directament a la part que ha patit els danys. En canvi, es recupera certa lògica composicional quan l'Estat indemnitza víctimes que els seus victimaris no compensaran i que l'Estat les té com a solidàries o directament integrades en les seves institucions, com és el cas paradigmàtic de les víctimes del terrorisme. Llavors s'imposa una ètica de la reparació que va més enllà de la responsabilitat creada segons criteris d'imputabilitat per causalitat. Sorgeix llavors el principi ètic de reparació de la víctima, igual que en un desastre natural on les assegurances no arriben a indemnitzar-ho tot, sense que l'imperatiu de rescabalament procedeixi per responsabilitat. D'aquí la noció, per exemple, de catàstrofe per activar una indemnització que tingui més valor. En un article de començaments del segle XXI, abans us he posat algunes de les, dels noms de, que mencionaré, després de l'acabar de llegir-ho els tornaré a ensenyar per si els voleu anotar. Deia que en un article de començaments del segle XXI, titulat Reflexions sobre la responsabilitat civil en el segle XXI, Ricardo Lorenzetti planteja una transició des d'una responsabilitat civil restringida, esquifida en molts casos, a un dret de danys molt més dilatat. Parteix de l'esforç per restringir un deute, això per una part, i per expandir un crèdit per l'altra part. La idea queda continguda en una concepció comercial o mercantil de les parts. En el context del món dels negocis, que tracta de limitar la responsabilitat en les seves associacions i operacions. Des d'aquesta perspectiva, la responsabilitat per danys i perjudicis derivats dels mateixos és objecte d'assegurances, d'obligacions penals pactades i limitades en clàusules contractuals, i també de fragmentacions i traslacions socials dels àmbits de responsabilitat. La part del que s'arrisca a no poder fer front a les seves responsabilitats sembla més protegida que la part que les pateix com a irresponsabilitats. Les sentències no poden fer miracles quan, diguem-ne, que d'on no n'hi ha, no en raja. El món de la responsabilitat passa a ser, en bona part, un món de deutors insolvents a la nostra societat i és una experiència quotidiana de la jurisprudència. En molts casos són els perjudicis causats per la irresponsabilitat d'un mateix els que condueixen a la ruïna d'un altre i a no poder respondre adequadament als seus creditors. El fi de moltes empreses, de moltes indústries, té que veure amb aquesta situació, que la podríem explicar amb més detall, però seria llarg, de la traslació de responsabilitats a través de contractes i subcontractes. Des d'un punt de vista també econòmic del dret, si ens atenem a la perspectiva de l'Escola de Dret i Economia, el Law and Economics, que ve sobretot dels Estats Units i una mica d'Anglaterra, el pas de la penologia a la victimologia significa passar
de la restricció d'un deute a l'expansió d'un crèdit. En altres paraules, el criteri econòmic no li agrada haver de pagar. Veu el deute per responsabilitat civil com una agressió patrimonial, el qual és una obvietat davant del mercat, davant de qualsevol negoci. Per tant, això de posar la víctima amb el crèdit que sol·licita en el centre de l'obligació no agrada gens. Millor posar-hi el deutor amb tot el dret a restringir la seva responsabilitat civil. Llavors, el millor negoci jurídic i econòmic radica en els casos en els que hi pot intervenir una assegurança. L'ampliació d'aquest criteri, si l'ampliéssim a tots els casos, portaria a la legalització d'assegurances per criminals. Això ja es dona una mica, a vegades molt, en delictes de tràfic i per contaminació ambiental. En la pràctica, la determinació de la responsabilitat civil per l'atribució de culpabilitat a un autor significa en molts casos, però, la insolvència davant del perjudicat, exceptuant responsabilitats civils atribuïdes a persones jurídiques riques, ben solvents. Com i quan es comença a buscar o acceptar una responsabilitat sense culpa, sense nexe causal immediat a la producció dels danys? Comença quan s'aprecien els danys o perjudicis morals. Llavors es veu que en les víctimes la causa del seu sofriment no es troba únicament en l'autor immediat del dany. Inclús la víctima pot assenyalar altres responsables. Pot haver-hi més malícia, més dol, en persones que creen les circumstàncies, per exemple, en la creació culposa de riscos i que faciliten la causació del dany per part d'un autor concret, que no pas en aquest mateix. Això queda clar en el cas dels autors mediats o intel·lectuals dels delictes, però també en la responsabilitat per condicionament. Les decisions que porten a situacions que faciliten el dany són decisions que són responsables d'aquest dany. És en aquest sentit que es busca la responsabilitat d'agents polítics o socials que es troben en principi allunyats del criteri jurídic d'imputabilitat i culpabilitat. En aquest sentit, cal invertir casos com, per exemple, el cas del sinistre d'un tren a Galícia i de tants altres que han anat fent derivar les responsabilitats per les creacions de risc a la responsabilitat per la immediatesa en la precaució o prudència davant del risc. És a dir, que s'ha traslladat la responsabilitat dels que posen infraestructures perilloses amb contencions i senyalitzacions insuficients als que es troben conduint vehicles en aquestes circumstàncies. Però a la creació d'un risc generalitzat objectiu, degut a aquestes circumstàncies, degut a aquestes infraestructures perilloses, caldria respondre amb una prudència objectiva de caràcter diabòlic. És a dir, per exemple, circular sempre molt a poc, per totes les carreteres, per totes les vies de tren. De fet, es podria dir que en part potser l'antitud tradicional de la Renfe es podria explicar per aquest sentit de precaució excessiva o generalitzada. Les actuacions professionals requereixen de dos factors de qualificació general: la precaució i la diligència, i d'una específica, la perícia. Fins aquí arriba la responsabilitat més directa. Ara, si els responsables de la contractació dels professionals, dels edificis on han de treballar i dels equipaments que han de fer servir, així com de la disposició de les persones que han d'atendre, amb les seves comoditats i incomoditats, si tot això genera impossibilitats o estrès en la precaució, en la diligència i en la perícia dels professionals, constitueixen les causes inicials i inclús eficients dels danys o perjudicis comesos directament per aquests professionals. Els interessos dels centres de poder polític i econòmic malden per crear, normalment per estalviar o inclús per lucrar-se, condicions de risc i entorpiment de les funcions dels professionals. Quan hi ha un gran distanciament entre la prova jurídica que du a la responsabilitat civil i a l'estat del damnificat, llavors l'estat polític, se'n pot fer responsable, admetent-se dipositari d'un contracte social o bé només com a poder capaç
d'obres gairebé filantròpiques. Una filòsofa del dret nord-americana, Iris Marion Young, defensa l'extensió de la responsabilitat com una exigència ètica front al dret instituït. Però, en termes més estrictament jurídics, ens podem preguntar si hi ha alguna doctrina que faci el mateix. I n'hi ha una, que ve en principi de el que filosòficament o antropològicament, en el sentit de comparació de diferents cultures, s'entén a partir de la responsabilitat extracontractual. Perquè la responsabilitat extracontractual introdueix una ficció jurídica. Des de la llei Aquília romana, que introdueix la responsabilitat extracontractual, es fa com si aquesta responsabilitat fora de contracte fos en realitat dins d'un contracte. Com si hi hagués un contracte invisible entre dues parts que no han contractat res explícitament. Quin és aquest contracte invisible que els romans ja festejaven o apuntaven? És el contracte social, el que Rousseau posa com a base constitucional de la mínima societat política humana. L'exigència de responsabilitats i de llibertats concertades mútuament. Aquest és el contracte social. Responsabilitats mútues per poder conviure. L'individu aïllat és encara més fictici que l'individu socialitzat. S'ha de partir de la societat com una limitació de la llibertat individual, quan s'entén com naturalment il·limitada, i també de la possessió, quan s'entén també il·limitada. I s'han de substituir, segons la teoria del contracte social, pels límits de la llibertat i de la propietat civil. Això és, tenint en compte que l'existència humana només és possible en comú. El fet de la responsabilitat és el primer fenomen que es constata en l'experiència d'existir en comú. Tornem, diguem-ne, en aquell exemple de Caín i Abel, no? És a dir, la primera percepció de la responsabilitat que el dret ens ha acostumat a relacionar-ho amb una culpabilitat o almenys una culpositat, en realitat, i això ho comprovem a la vida quotidiana, procedeix de l'existència en comú, d'un mínim de sociabilitat. Té a veure amb el que ens hem de posar d'acord per conviure. En aquest sentit, Rousseau deia que només l'entrega total de cadascú a la societat permetia el pacte o contracte social. Sense entrar més en filosofia social, diem que això també es tracta d'una ficció jurídica. És a dir, que si no ens tractem com si tinguéssim un contracte de convivència, aquesta convivència esdevé insegura, no és fiable. El recorregut romà és el que millor afirma aquesta ficció jurídica. Primer, el contracte. Després, com si hi hagués contracte, amb la responsabilitat extracontractual. I finalment, amb el jus gentium, com el dret de gens, com si una responsabilitat contractual abarqués a tota la humanitat. És a dir, hi ha un recorregut que es fa dels drets humans al dret civil. A l'època del dret natural era del dret natural al dret civil. Ara seria dels drets humans al dret civil. Però el dret positiu, aquest recorregut l'ha fet a la inversa, del dret civil als drets humans. És a dir, si ens situem amb la teoria del contracte social, invertim el recorregut. I això ja ho trobem amb els romans. I llavors ens trobem que en el dret positiu tot són ficcions jurídiques. Un com si, com si tinguéssim contracte, quan no el tenim. Però si no entenem aquest principi general del contracte social per la convivència. Anem als danys a la divisió tripartita, més o menys convencional, de danys físics, morals i psíquics. El que més suscita pel dret, l'ampliació del concepte del dany, ho fa sobretot, com us deia, el dany moral. També es pot dir que el psíquic, però sobretot el concepte de dany moral. Aquest és el més difícil d'entendre en termes de valor en una societat regida per patrimonis i mercat. S'ha progressat molt en la percepció i representació dels danys morals, també dels psíquics. Per exemple,
basats en la temàtica positiva del desenvolupament lliure de la personalitat i efectes de llarga durada de danys psíquics, com per exemple l'estrès posttraumàtic. El que tradicionalment afectava la categoria moral i jurídica de l'honor a través d'injúries i calúmnies i la bona fama s'ha extès amb tot el que subjectivament i objectivament es consideren símbols d'identitat viscuda, de referents de vida cultural, de sociabilitat lliure, i front al mateix dany, el procés individual i social del sofriment, o, per exemple, el dret al dol, que és un tema que s'ha tractat sobretot a l'Índia, una cosa que ha arribat a Europa amb l'esplaiament sobre l'impacte del delicte de l'ofensa en la víctima, el dret de la víctima a esplaiar-se, a explicar l'impacte que suposa el delicte en la seva persona. Això dins del procés. Per tant, no és una cosa a part, sinó dins del procés. Una cosa, són d'aquestes coses que estan entrant, en mica, que depenen de jurisdiccions, que depenen de tradicions jurisprudencials, van entrant en mica, entren extraprocessalment en la justícia restaurativa, en mediacions, però també dins del propi procés, inclús penal. Dependrà molt d'iniciatives de jutges, això. Dependrà d'iniciatives de magistratura. Com també l'acompanyament de la víctima del delicte, que s'enceta formalment en el dret espanyol, amb una llei que molta gent considera poc aplicada, que és la de l'Estatut de la Víctima del Delicte, una llei del 27 d'abril del 2015. En general, es pot dir que el que es contemplava només en el cas del lucre cessant es passa a un concepte que seria de vida cessant. El dany es conceptua en la persona com a entitat complexa i que com a tal sintetitza i redefineix la separació en danys físics, morals i psíquics. Al mateix temps es va cap a la idea vindicatòria de rescabalament o reparació sense que el dret assenyali la culpa. El dany sense la culpa, reconeguda pel dret i per tant sense obligació de reparació, però es van reconeixent elements subjectius i objectius que sol·liciten una responsabilitat reparadora. Normalment l'Estat se'n fa càrrec, fins a cert punt. La racionalitat jurídica davant la catàstrofe natural s'estén en altres supòsits. De la idea de declaració i assistència per desastres naturals es passa a la idea de crisi humanitària, en la que la preocupació política i jurídica s'adreça a l'estat de les víctimes i no a la persecució dels culpables. Evidentment, els costos econòmics fan que els països es debatin entre la resolució penal envers els culpables, més barat en general, i la resolució humanitària envers les víctimes, més cara en general. N'és un exemple clar tot el debat polític i econòmic sobre les successives arribades de gent de l'Àfrica a Europa. Hi ha qui cerca culpables de tant d'èxode. Hi ha qui cerca acollir i ajudar a les vulnerabilitats dels desplaçats. Hi ha qui se n'aprofita del que va passant tal com va passant. Al mateix temps, però, s'han posat nous accents sobre la responsabilitat civil per danys amb la proliferació de determinats delictes, com els delictes financers o els ambientals. Per exemple, quan els mateixos contractes ja són abusius o amaguen possibles abusos, com les famoses clàusules hipotecàries. Han sorgit imperatius de caràcter moral que exigeixen més responsabilitat, però que al no poder-se exigir jurídicament, s'exigeixen moralment. Així, s'han donat directrius del que s'anomenen bones pràctiques o bona praxi per evitar-ne el que es considera dolent moralment. I s'han elaborat protocols per evitar situacions de culpositat o de risc objectiu de delicte. Per exemple, protocols en l'àmbit dels assetjaments laborals, sexuals, morals. Ara bé, les bones pràctiques i els protocols tenen conseqüències, diguem-ne, preterintencionals. És a dir, que van contra la pròpia intencionalitat de la persona que representa que de bona fe s'atén aquests protocols o bones pràctiques. Per què dic això? Doncs perquè quan algú se sotmet només al seguiment estricte d'un protocol, si és sobretot un protocol molt detallat i pormenoritzat, que ja dona molta feina de considerar-lo, això l'inhibeix l'exercici del sentit comú, de la bona fe i del realisme que té per experiència
al trobar-se amb reglaments minuciosos que passen per l'alt, per alt, l'existència de criteris i actituds que els complirien i amb més escreix. També fan perdre la força del propi discerniment moral i de la pròpia iniciativa per afrontar amb coratge situacions més o menys complicades. Perquè si es perd la possibilitat de poder escollir, perquè tot està en un protocol i tot el que es pot escollir ha d'estar només al protocol, es perd també la iniciativa que es pot tenir per la prevenció dels danys. Així, actualment ens trobem en un extrem en què la deixadesa de la justícia pot excusar-se per haver seguit un protocol o una bona pràctica. De la mateixa manera que hem sentit sovint excuses per haver fet alguna cosa que es diu jurídicament irreprotxable, però que es diu també moralment reprovable, excusa que hem sentit sobretot a bastants polítics. Hi ha a vegades un conflicte entre la responsabilitat i l'equitat. Aquest és un altre tema que va junt amb aquests. És un tema complex que he tractat a propòsit del supòsit en el que la víctima d'un accident de tràfic és culpable d'haver-lo provocat i, a més, ha quedat ferida o inclús morta. Llavors, ha sorgit, a part d'una altra qüestió, que és la de la pena natural, que se li ha reclamat per responsabilitat civil, per danys. I han quedat confrontats els danys infligits a la carrosseria d'un vehicle amb els infligits al cos d'una víctima. Finalment, tot i que una colla de jutges reunits a Alacant van proclamar que no es podia renunciar a la responsabilitat civil, les companyies d'assegurances van resoldre renunciar a aquesta responsabilitat civil i desdir-se dels seus assegurats si la demanaven. Sembla que aquesta decisió es va prendre per raons d'imatge en el mercat, no per un imperatiu ètic, no pas per un ideal de justícia perfeccionada per l'equitat, com el cas, diguem-ne, clàssic, en el qual defensa Aristòtil l'equitat. Vull parlar també de la responsabilitat a partir d'una qüestió d'atribució de responsabilitat que està pendent en el dret penal i en la sociologia i antropologia jurídiques. La responsabilitat que es pot atribuir a una ideologia, a un sistema d'idees o d'actituds, quan se la veu connectada a una sèrie de crims. És el cas de les ideologies de caràcter i contingent totalitari, fanàtic, intolerant. És el cas també dels anomenats condicionants socioculturals en la violència de gènere i en les violències en general sobre les dones. Si es parla de condicionants socioculturals és perquè es reconeix una responsabilitat en un sistema ideològic i en una mentalitat. Podem parlar de mentalitat masclista, patriarcal. La Llei Orgànica 1/2004 de 28 de desembre sobre protecció integral front a la violència de gènere parla en el seu preàmbul d'aquests condicionants socioculturals. Sembla que els faci responsables de les violències sobre les dones. L'articulat d'aquesta llei ho explica bastant. En són responsables a través de l'educació, de la publicitat, del teatre i del cinema, de molts missatges llançats en els àmbits pedagògics, mediàtics en general i també de diverses institucions. Per això la llei proposa plans de reeducació, censura i renovació ètica i cultural per a tota la població, començant per les institucions del mateix estat. Després, la Llei Orgànica 10/2022, de 6 de setembre, amb reformes posteriors i les que segurament aniran venint, la llei anomenada de garantia integral de la llibertat sexual, renova i abunda en les provisions de la llei del 2004. Aquestes lleis reconeixen simultàniament tres coses. Primera, que gran part de la responsabilitat de la violència de gènere, de tota violència sobre les dones, de la manca que tenen per exercir la seva llibertat sexual, depèn de doctrines, idees i actituds preconitzades per institucions de tot tipus, civils, religioses, militars, administratives, etc. Segon, que cal una mena de revolució cultural per canviar no només unes idees, sinó tota una mentalitat. Tercer, que per això també es necessiten molts diners per formar i reciclar, que no hi eren a l'any 2004, que es constata que se necessiten molt més a l'any 2022 i que encara n'hi ha menys o menys voluntat perquè n'hi hagin al 2022. No hi ha ni predisposició per fer un bon canvi de mentalitat ni una gran reeducació social, ni voluntat per assignar recursos per aquest esforç. El dret s'ha responsabilitzat més d'aquest canvi que les religions. El dret ha refutat
principis dels codis civils i penals del segle XIX i gran part del XX. Hem passat del concepte d'honestedat al de llibertat sexual, encara que amb dificultats, que encara perduren. Hem passat també del delicte d'adulteri i de les atenuacions en els crims sobre la dona com a objecte de propietat a l'agreujant de gènere i altres canvis. Però les religions no han fet canvis semblants. No han refutat i replantejat les relacions entre homes i dones ni el seu concepte de família. Paral·lelament, s'han desplegat més ofensives, aprofitant noves tecnologies i comunicacions globals, qüestió complexa que no posa d'acord ni el mateix feminisme. Abolicionistes i reguladors de la prostitució, pornografia entre cometes feminista o tota antifeminista. És a dir, no només hi ha un problema d'atribució de responsabilitat, sinó una discussió interna sobre la consistència d'aquesta responsabilitat. Responsabilitat constantment assenyalada, però constantment en defecte, que és la responsabilitat del que són les ideologies i les mentalitats que tenen molts vehicles de comunicació i difusió. Constantment se n'està parlant, es parla d'una manera escandalosa, és a dir, representa que és un escàndol, representa que s'ha de canviar, les lleis ho diuen, però no se sap com afrontar aquest tipus de responsabilitat. Quan més es democratitza la societat de mercat i més avancen el respecte per la dignitat dels éssers humans, passen dues coses respecte a la responsabilitat. D'una banda, la responsabilitat s'estén més per a tota la societat. Per exemple, tothom es fa més responsable davant l'escalfament global, l'escalfament del planeta. Però també hi ha més reducció de responsabilitat contractual. Hi ha més contractes d'adhesió i contractes predisposats en els quals la part més poderosa redueix o inhibeix la seva responsabilitat. Això ho podem veure en diverses escripturacions contractuals. Des de la restricció de responsabilitat en els prospectes farmacèutics i a les intervencions mèdiques, fins a la reducció de responsabilitat en els contractes dels grans monopolis d'energia i comunicació. En la pràctica, hi ha més protecció de la imperícia, de la manca de precaució i de la negligència, que no pas responsabilització per danys. Es podrien exposar els danys i perjudicis dels que la part més poderosa se'n fa responsable, encara que fossin molt restringits, en comptes d'exposar-los com un risc consentit per la part més feble. És a dir, la part més feble se li carrega amb el consentiment d'un risc i la part més poderosa desplaça la seva responsabilitat cap a aquest consentiment. El dret, sigui enfocat a atribuir responsabilitat civil, sigui a buscar reparar els danys a les víctimes, continua estant dominat per l'exercici de la responsabilitat entre gent més aviat, diguem-ne, rica i poderosa, per entendre'ns, com entre els paterfamilies romans, i continua tenint un referent eminentment contractual, de contractes entre propietaris. El règim contractual entre propietaris és l'àmbit que paradigmàtic per entendre tot el dret civil i el que desenvolupa més el dret civil. Per això, per exemple, mentre no hi hagin clàusules penals per incompliment d'articles constitucionals obligant a l'Estat pel contracte social, no per vagues responsabilitats, els principis constitucionals seguiran tenint menys eficàcia legítima que els articles de qualsevol contracte privat. Això ho pensa la ideologia neoliberal de mercat. La qüestió és fins a quin punt tenim arrelada la responsabilitat com a costum o només com a obligació jurídica. I si tenim costums d'irresponsabilitat davant el dret i per què. Joaquín Costa i Paul Vinogradov defensaven respectivament que el costum i el sentit comú refrenden socialment les lleis. És a dir, que són assumides amb més naturalitat les lleis quan són tractades com a costums i encaixen amb el que per grans grups de població és de sentit comú. D'un costum, que és el costum de demanar perdó per una empenta, per una trepitjada, passem a la necessitat d'una regulació jurídica per danys. Quan es perd el costum? Hi ha molts casos de petits danys recíprocs tolerats. Hi ha un umbral de tolerància i de satisfaccions mútues dins del costum. Per exemple, costumàriament, el causar petits danys entre pagesos pel bestiar té un umbral de tolerància en què no hi ha reclamació per danys.
els danys que un causa amb un altre, diguem-ne, a canvi del perjudicat, els danys que causa el seu bestiar en la finca de l'altre. És a dir, hi ha una tolerància, com hi ha una tolerància entre veïns per molèsties. Un veí fa cert soroll, molesta a l'altre veí, aquell veí també fa una mica de soroll alguns dies i això causa molèstia a un altre veí. Això genera un costum de tolerància. Si aquest nivell de perjudicis, aquest nivell de danys, és relativament baix i és recíproc. Té un intercanvi, diguem-ne, mutu. Però quan estem en una societat en què no hi ha una idea de tolerància mútua perquè falla la reciprocitat i, a més, hi ha el costum d'aprofitar-se dels desavantatges dels altres i inclús explotar-los, llavors això perd predicament. De la fluïdesa del costum es passa a la discontinuïtat de la justícia i es va a denunciar cas per cas. De la tolerància que hi pot haver-hi de petits danys recíprocs, es passa a una intolerància que el que normalment fa és denunciar aquest tipus de danys mutus, sempre que estiguin dins d'un umbral de tolerància, tolerable. En el costum no hi ha ni una responsabilitat ni una susceptibilitat excessives. La justícia es troba en aquest equilibri, un equilibri que només reconeixen els costums. Si s'han de fer moltes lleis i hi ha d'haver-hi molta jurisprudència per establir aquest equilibri, diguem-ne que malament. Vol dir que s'ha d'obligar tant a la tolerància com a la responsabilitat, perquè no sorgeix d'una convivència amable. L'amabilitat no pot ser únicament una ficció comercial, deu ser un costum en tota interacció interpersonal. És una actitud i una mentalitat de convivència. No pot quedar reduïda a un recurs de mercat. Joaquín Costa deia que quan la llei esdevé més assumida, més integrada en la vida, quan sembla més natural i legítima, és quan es practica com a costum. Si tinguéssim més costum de ser responsables, no necessitaríem tantes lleis i protocols per fer-nos responsables. El problema rau en els interessos que regeixen la societat i que condueixen a esquivar responsabilitats. Per això, la responsabilitat és una cosa que s'ha de recordar constantment. Davant dels interessos, apel·lar al sentit de la responsabilitat és inclús en molts casos ingenu. Vivim en una cultura jurídica contradictòria fins a l'exageració. D'una banda, es demana l'extensió del sentit de la responsabilitat a tota la població, no únicament en el que només significa un gra de sorra, sinó el que inclús ningú pot controlar de manera absoluta, una mutació genètica, una força genotectònica. Som responsables de tota la Terra. I es busca, al mateix temps, reparar qualsevol dany que es reclami des d'un dret subjectiu. D'altra banda, les persones i institucions, incloent l'Estat, que tenen més poder reparador, evadeixen legalment un munt de responsabilitats i tracten de reduir el seu valor o negar-lo radicalment quan les hi han de fer front. Com sempre, es predica que la responsabilitat acostuma a ser bona pels demés. Bé, i amb això doncs acabo la meva participació. Gràcies. He intentat cenyir-me als 45 minuts acordats per si algú de fora o algú dels presents doncs té alguna intervenció. O si hi ha alguna pregunta que han escrit, no ho sé. Sí, sí, la idea és aquesta, mirar si tenim persones que hagin intervingut o que vulguin fer alguna pregunta via xat. Una pregunta. Jo no escolto, La pots llegir, Sara, sisplau? Uf, no sento res, Hola, doncs tenim una pregunta que diu la responsabilitat compartida entre particulars. Què significa i quan es produeix?
Com es pot repartir amb equitat les quotes de responsabilitat quan hi ha danys i culpes entre tots els particulars? Un exemple, els accidents de cotxes. M'has parlat de les quotes de responsabilitat entre particulars. Per exemple, estàs pensant en una comunitat de propietaris? Bueno, aquí bueno, si ho pot aclarir el Jesús, que és la persona que ha fet la pregunta, posa l'exemple dels accidents de cotxes. Sí, amb els sinistres. Bé, amb els sinistres, esclar, això el jutjador ho atribueix a les quotes de responsabilitat a les intervencions per culpositat, per culpa, vaja, per atribució de culpa en els actes que es fan. Per exemple, si hi ha una persona que comet una imprudència amb el seu vehicle contra un peató, però el peató també ha comès una imprudència perquè ha travessat doncs, per un lloc que no tenia que fer-ho, llavors hi ha una distribució de responsabilitat. La conseqüència és que, suposant que el peató hagi quedat danyat, doncs hi ha una part de responsabilitat civil, o sigui, en definitiva, una part d'indemnització que no rebrà, que se li perdona en el que ha causat aquell accident. De fet, això, els orígens dels càlculs de quotes i descomptes de responsabilitat tenen antecedents en el dret vindicatori. En època medieval es feia molt, és a dir, el que es feien sumes i restes constantment. I això ha quedat en el dret civil i ha quedat en la pràctica de la responsabilitat civil, és a dir, les parts alíquotes. Ara, com que això es basa en barems per danys, la llei no ho recull en termes estrictes. Això és el jutge que ho ha de calcular per cada cas segons el que estableixen els barems per als danys ocasionats. Tens el contrast més fort, que dic, el que jo al·ludia, és quan tu tens, per exemple, un cotxe, d'això que ara en diuen alta gamma, un cotxe que la carrosseria val molt i que l'ha bullat una mica, li ha fet una mica de mal, però que allò val molt i inclús pot valdre més que el que en principi seria la indemnització per un dany físic, per una ferida a la víctima. Això es va plantejar ja fa anys perquè, des d'un punt de vista en principi ètic, semblava que jurídic era una cosa que no era acceptable, era una cosa estranya, que una persona que ha quedat ferida, doncs a sobre, de quan en quan surten notícies d'aquestes, una persona que està ferida, inclús que és morta, li reclamen danys i perjudicis, doncs perquè ha de repintar una persona que tenia el vehicle amb el qual el va matar, doncs ha de pintar la carrosseria d'aquell vehicle, no? Això, com deia, ja fa bastants anys, va haver-hi una reunió de magistrats a Alacant. A Alacant, precisament, hi ha dos o tres juristes que són capdavanters amb aquestes reflexions i van fer una reunió per veure si prenien alguna decisió doctrinal. Però la decisió doctrinal va seguir continuant amb la que ja es tenia. El famós article aquest de la responsabilitat civil, que no hi havia res a modificar-ho i que, per tant, es tenien que fer aquestes combinacions i aquestes quotes de responsabilitat. Però la reacció, curiosament, va venir de les companyies d'assegurances. Les companyies d'assegurances, jo he entrevistat persones, que gestors de companyies d'assegurances, i el que responen és no tant per una exigència, evidentment no jurídica, perquè ells no són magistrats, ni per una exigència aparentment ètica, sinó de lo que podíem dir imatge comercial, van renunciar i, a més, van voler que els seus assegurats no demanessin indemnitzacions per danys físics o psíquics causats a víctimes d'accidents de trànsit i no ho demanessin per subsanar els danys de, o sigui, gent que havia quedat afectada com víctimes, però que no ho demanessin com a propietaris de vehicles que havien quedat afectats patrimonialment. O sigui, que no demanessin per danys patrimonials a persones que tenien danys físics i també a vegades psíquics importants. Llavors, aquest és un tema que continua sent, diguem-ne, està en debat, és un tema una mica contenciós, és un tema no resolt, continua així. Ja dic, en termes específics, les quotes de responsabilitat depenen de cada judici, depenen de cada jutge que decideix en funció dels barems, en funció dels informes pericials, dels danys ocasionats, i ho decidirà. I hi haurà una sostracció si hi ha concurs de culpes. Quan hi ha concurs de culpes, doncs
es fa el que s'ha sumat abans, es fa una resta. Opera així senzillament. No sé si era ben bé això el que em preguntaves, perquè l'última part de la pregunta no l'he entès del tot. Jo crec que hem arribat a la fi de la seva xerrada i també em poso aquí dempeus perquè és un moment que vull que quedi constància. Hem acabat un cicle de conferències, xerrades, que van iniciar el 2005. Però la pandèmia i l'evolució ha canviat molt. Però hem tingut la sort, Ignasi, que la seva xerrada ha estat d'un nivell que connecta molt bé amb la preocupació del Departament de Justícia, tota la cultura de justícia restaurativa que hem de desenvolupar en un altre cicle. Tot el tema de responsabilitat pues, és un tema que hem de parlar i que hem de donar impuls per tal de que quedi en els operadors jurídics, que quedi clar que aquesta és una via que s'ha de treballar i ha de tenir, per plenar aquesta paraula, musculatura al Departament de Justícia per continuar fent créixer tot aquesta manera de resoldre conflictes i tota la problemàtica que envolta i descarregar tota la part judicial. La qual cosa ha estat un premium, per dir-ho d'aquesta paraula, aquesta intervenció que haurem de continuar vinculant-la a un àmbit d'un target, per dir-ho així, de persones que tenen aquest nivell de preocupació per tal de fer millorar tota aquesta intervenció. Moltes gràcies, Ignasi. I despedint avui, acomiadent el cicle en la número 58, no, Sara? La número 58, que ha estat bueno, tota una època de grans intervencions i torno a dir, aquesta ha estat un nivell molt elevat. Està gravada, la posaré a disposició de les persones expertes que vulguin consultar-la perquè segurament trobaran elements de coneixement molt importants. Gràcies. Moltes gràcies. Sí.